Hola, seguim amb aquesta situació de núvols baixos extensos a pràcticament tot el país. Ens ho mostren imatges com aquestes que ens fan arribar vostès, per exemple, des de Cabrera de Mar, aquesta prèvia sortida de sol amb núvols força baixos, compactes, també a Barcelona, amb el sol ja una mica més aixecat, sortida de sol amb núvols més trencats, això sí, a punts de la Costa Brava, i cap a l'interior també eren presents aquests estrats que podem observar des del Meteosat, extensos, tan sols de nou se n'ha quedat al marge al Pirineu Occidental, sobretot al vessant nord, on aquí l'ambient era assolellat, amb algunes precipitacions fins i tot intenses durant la matinada a l'extrem sud del litoral. Doncs de cara a aquesta tarda de dimarts seguim encara amb aquests núvols molt compactes arreu, s'aniran obrint algunes clarianes per l'interior i encara possibilitat d'aquestes precipitacions a l'extrem sud, ambient que es mantindrà més assolellat cap a punts del Pirineu Occidental i temperatures màximes que seran semblants o una mica més baixes. De cara a aquest dimecres veiem a pressió en superfície que encara seguim amb aquest vent de llevant, però a poc les isòbares es van eixamplant i l'anticicló es va imposant a sobre nostre. Així doncs, començarem amb un matí de dimecres encara amb estrats baixos força compactes però una mica més trencats cap a l'interior. De nou, ambient assolellat al vessant nord del Pirineu i encara possibilitat d'aquestes precipitacions febles a punts del litoral sud, amb temperatures mínimes que baixaran lleugerament. I de cara a la tarda, a poc s'aniran obrint més clarianes, especialment cap a l'interior. Això també favorirà, però, que puguin créixer algunes nuvolades a punts de muntanya, núvols més persistents cap a la costa, ja sense possibilitat, però, de precipitacions i temperatures màximes que pujaran lleugerament. De cara ja als propers dies, veiem dijous encara restes de núvols baixos a punts de la costa, sense pluges, divendres ambient assolellat i dissabte alguns intervals de núvols al litoral amb temperatures que pujaran fins divendres. De moment és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.